la importància de la sessió d'avui, que és aquest tot a punts a l'aula virtual per començar el nou curs, és que tinguem en compte, no, que tot i que la docència sigui presencial, doncs el campus virtual acaba sent un lloc de comunicació on docents i estudiants, doncs, compartim un espai, uns materials, uns moments, i que és important, doncs, que tinguem cura d'aquest espai, que el tractem amb carinyo, no? I que hi posem les nostres ganes en el disseny d'aquesta aula, perquè al final és això, no? Que també serà com el punt de trobada, tant si la docència és presencial com és virtual o semipresencial, no? És important que... Disculpeu, que estava iniciant la sessió. És important, doncs, que tinguem cura d'aquest espai. Abans d'entrar en matèria, però, també us volia recordar una mica on podeu trobar informació de referència sobre l'ús del campus virtual i també indicar-vos on podeu trobar algunes de les novetats que incorpora la nova versió del campus virtual. Ara mateix estem en Moodle 3.11. Va ser fa relativament poc, una setmana que es va fer l'actualització, i és possible que al llarg d'aquests dies, mentre preparàveu les aules virtuals d'aquest curs, hagueu trobat alguna cosa diferent, no? Doncs, per si voleu indagar una miqueta en les novetats, teniu una notícia que us informa d'aquestes, no? Amb un enllaç directe que us porta directament a la nostra wiki. Algunes d'aquestes ja les veurem avui i les anirem comentant a mesura que anem avançant en la sessió, i d'altres que us convidem a que pugueu consultar tranquil·lament. D'acord? I, per altra banda, també, com sempre, ensenyar-vos d'entrada com podeu accedir a aquest apartat d'ajuda, ara perquè hem accedit a través d'aquest enllaç, però si no, teniu a la barra superior del campus virtual l'apartat d'ajuda, manuals d'ús, i accediu directament a la wiki, on podeu consultar la documentació, doncs, a través de les diverses tasques, recursos, aspectes de configuració. Ja podeu anar indagant una miqueta tota la documentació. I també l'aula de Webinars Tag, que és l'aula on trobareu tota aquesta informació que feia referència al principi, no? Les enquestes de satisfacció, informació sobre els propers webinars i, a més, totes les sessions que hem anat fent durant els darrers cursos des del 19-20 amb la pandèmia. Doncs aquí teniu tots els enregistraments i tota la documentació de referència que esperem que us sigui d'utilitat. De fet, a mode de resum, enguany, com que ja tornem a la presencialitat amb una normalitat, no?, després de tot el que hem viscut amb la Covid, alguns webinars han evolucionat, no? Ja no estem en aquella situació potser tan d'emergència, llavors hem optat per fer webinars nous, webinars potser una mica més avançats, i per això també volíem insistir-vos, o més aviat informar-vos, de que si necessiteu consultar informació més bàsica de, per exemple, l'edició del llibre de qualificacions, no? Pues sempre podeu recórrer als enregistraments dels cursos anteriors a través d'aquesta aula de Webinar Stack, d'acord? Molt bé. Anem al que ens toca avui. Us hem preparat una petita checklist, que us comparteixo aquí al costadet, que és una mica una mena d'índex de la sessió del que veurem avui, d'acord? Com que estem en aquest procés de preparació de les aules, hem cregut oportú parlar-vos de com podem fer la importació dels materials, l'actualització de les dates de lliurament mitjançant un bloc específic que tenim ja fa un parell d'anys que ens facilita aquesta gestió de manera més àgil, aspectes importants sobre la planificació i el calendari, també tips o coses que hem de tindre en compte de cara a la comunicació. També parlarem d'activitats d'aprenentatges i recursos i materials d'estudi, la part d'avaluació i una part també que considerem molt important, que és la part de seguiment dels estudiants, que, tot i que fem una docència presencial, el campus virtual ens pot aportar molta informació referent al seguiment de l'estudiant que ens pot ajudar a detectar, doncs, possibles abandonaments, val? Però d'això ja anirem parlant al llarg de la sessió. Llavors, diguéssim que
aquest seguit de punts són aquelles coses que hem de tindre en compte abans d'iniciar la docència per tal de que la nostra aula virtual estigui el més preparada possible, el més planificada possible, perquè quan accedeixin els nostres estudiants ja tinguin tota la informació que necessitin. Val? Llavors, en aquesta sessió anirem fent com pas per pas, com si fossin nosaltres docents que estem preparant la nostra aula virtual, anirem fent pas per pas tots aquests punts d'aquest checklist. Val? Molt bé, doncs, dintre de l'aula virtual, nosaltres tenim estem situats al tauler i ja teníem destacades les nostres aules virtuals, les que necessitem tindre en aquest moment en primer pla, no? Però recordar-vos també que a través del desplegable podeu filtrar entre els diversos cursos. El que ens interessaria ara és el 22-23 i aquí tindríem el llistat de totes les aules que necessitem. Val? Jo torno al destacat, que és més fàcil de navegar. I us explico pues, que el que nosaltres volem fer és importar els materials del curs anterior de l'aula del 21-22 d'aquesta assignatura en aquesta aula del curs actual. Abans de començar, però, volia que veguéssiu com és una aula quan està buida, no? Perquè veguéssiu pues, quines coses no s'importen, no? Ja venen per defecte. I les coses que venen per defecte pues, són aquests dos taulers dels que us parlarà més endavant la Gemma i també el bloc de Microsoft Teams, val? Per a sessions síncrones. Així doncs, sabem que del curs anterior no caldrà que importem aquests dos materials, per exemple, val? Així podem ja identificar quines cosetes sí caldrà i quines no. Aspectes importants sobre la importació. Evidentment, sempre podrem importar materials d'un curs a un altre, ja siguin de cursos anteriors o imaginem-se que tenim una assignatura, comencem ara docència a la URB, tenim una assignatura que es diu llengua catalana i aquesta la fem al grau de didàctic, el grau d'educació infantil i el grau d'educació primària, però és la mateixa assignatura. Per tant, és possible que preparem primer l'aula per un dels dos ensenyaments i després vulguem aprofitar aquest material per l'altra aula que tenim. Llavors, no és que no, o sigui, es poden importar les aules virtuals dintre del mateix any acadèmic, perquè ens entenguem, sense cap tipus de problema. Val? Nosaltres sempre fem la referència com del curs anterior al curs actual per donar-vos a entendre aquest reaprofitament dels materials, però que tingueu en compte que també pot ser aquesta altra casuística. Llavors, si sou professors novells, és possible que no hagueu heretat cap material de cursos anteriors, o és possible que sí, i llavors haureu de fer aquesta importació de materials. Per fer aquesta importació de materials, anirem pas per pas, anem a la rodeta d'engranatge de l'aula on volem importar els materials i fem clic a Importa. En el moment que accedim a la importació, per defecte ja ens escull la categoria d'aules del curs anterior per el que us acabo d'explicar ara, no? Que normalment sempre fem referència que importarem materials de cursos anteriors, però que si haguéssim d'importar cursos del curs actual no hi ha problema, es pot canviar, d'acord? I un cop estem situats aquí, seleccionem l'assignatura que volem importar, de la que volem agafar el material. La seleccionem i continuem. Ara ens trobem en aquest primer espai amb caselles seleccionables que ens informa d'alguna manera de quines coses importarà d'un curs a un altre. Pues importarà activitats i recursos, importarà fitxers, filtres, les preguntes que tinguem dintre del banc de preguntes, molt relacionades amb l'activitat qüestionari, entre d'altres, no? Però, per exemple, no ens inclou els esdeveniments del calendari perquè no tindria sentit, no? Perquè actualitzarem totes aquestes dates i és possible que si tenim algun bloc, recordem que els blocs són aquelles capsetes laterals que tenim a les aules virtuals, si tenim algun bloc en aquella aula que és interessant, com per exemple una imatge il·lustrativa o l'accés a alguna informació extra o aspectes d'aquest tipus, podem seleccionar aquesta altra casella també. Val? I una de les altres coses que també m'agrada destacar en aquest apartat és el tema dels grups i les agrupacions.
dir-vos que si nosaltres treballem normalment amb grups de treball o treballem per diferents grups de matrícula dintre d'una mateixa aula virtual, heu de saber que quan ens referim a què importem els grups i agrupacions, ens referim al paquet i no al seu contingut, no? Ja sabeu que quan fem la importació no ens importem les, per exemple, de la tasca, els lliuraments que han fet els estudiants, no? Per tant, dels grups i dels agrupaments, com que en aquesta nova aula virtual no tindrem els mateixos participants, tampoc no ens importa el grup, no? La configuració de fulanito, menganito, pepito, no? Sinó que simplement ens importa el grup 1, el grup 2 i l'agrupament de l'activitat 1. Simplement perquè ho tingueu present. I una altra cosa que en aquest cas no s'importa és el pla de treball. I us explico ràpidament per què. En aquest cas, com és una aula de proves, la que estem fent servir, no tenim habilitat el pla de treball ni l'hem treballat. Per això no es pot importar. Però és possible que vosaltres, per diferents casuístiques, tingueu problemes en la importació del pla de treball. O és possible que no els tingueu, val? Però que si els teniu, que sapigueu una mica per què poden ser. Mireu, és possible que si l'aula virtual té dos codis, és a dir, fa referència a dos ensenyaments al mateix temps, si hi ha algun d'aquests grups que estiguin en extinció o que, per exemple, s'han separat i des de matrícula venen així separats, doncs que, com que aquell pla de treball estava associat a un dels dos codis en origen, quan fem la importació i no troba aquest codi de referència a la nova assignatura, no pot importar aquesta informació. I aquí la solució seria fer un copy-paste, perquè ens entenguem, de la informació que teníem al curs anterior al curs actual. Una altra de les casuístiques és que és possible que sigueu, això no, normalment només passa amb les assignatures de màster, és possible que com a màster tingueu en actiu el pla de treball i en fer la importació el bloc lateral que conté la informació del pla de treball no estigui incorporat a l'aula virtual. I per això necessiteu prèviament inserir el bloc de pla de treball a l'aula virtual del curs acadèmic actual perquè en el moment de fer la importació pugui enviar-se aquesta informació d'un curs a un altre, d'acord? Però bueno, ja sabeu que aquestes són casuístiques puntuals, però que cal que les tingueu en compte. I evidentment una altra cosa molt important és que per poder-ho importar d'una assignatura a l'altra cal que sigueu professors a totes dues. Val? Molt bé, doncs, dit això, podem continuar. Fem següent. I aquí ja ens llista, per ordre lògic de la nostra aula virtual, totes les activitats, tots els recursos que importarà d'una aula, de l'aula origen, a aquesta aula final del 22-23. Mireu, molt ràpidament, és possible que en algun cas no ens interessi importar informació que teníem el curs passat i que són recursos que sabem que no voldrem aprofitar, no? Per exemple, ara per destacar-ho ràpidament, el tauler d'avisos i notícies i el fòrum de dubtes, com que ja formen part de manera predefinida de la meva aula virtual del 22-23, les puc deseleccionar i així no les importa. Si les deixo no passa res perquè després les puc eliminar, val? Però simplement perquè ho tingueu en compte, val? I després també, doncs, si no m'interessés passar alguna etiqueta, doncs, també la puc treure sense problema. Simplement la he de deseleccionar i llest. I també un tema sencer. Què passa si a l'aula origen, a la del 21-22, tinc més temes que els 5 que tinc a l'aula destí? No hi ha cap problema, com que Moodle és molt llest i el que farà dintre del campus virtual és que agafarà tota aquella informació i afegirà tantes seccions com necessiti per poder importar tot aquest material. Per tant, d'això tampoc no cal que patiu. I si em sobren, com serà aquest cas, sempre podré eliminar també les que no necessiti. Anem a següent. I aquí és la confirmació i revisió de que tot està OK. Tot el que jo he seleccionat és el que s'importarà i el que he deseleccionat no s'importarà. Perfecte, està tot bé, puc fer la comprovació, puc anar enrere si cal fer alguna modificació i ja per últim fem la importació. Aquest procés d'importació pot ser que trigui més o menys en funció de la quantitat de recursos i activitats que tingui la vostra aula, però normalment sol ser força rapidet.
Molt bé. I ara sí, ja tenim tots els materials de la nostra aula virtual del curs anterior en aquesta del curs actual. Ara ja és qüestió d'anar actualitzant, una mica recuperant el nostre checklist, anar actualitzant tota aquella documentació que hem importat, sobretot pel que fa a dates de lliuraments, nova planificació, no? I aspectes d'aquest tipus. Anem, si us sembla, a parlar de l'actualització de les dates de lliurament. Fins ara, bueno, de fet, ja fa uns cursos que tenim aquesta funcionalitat, però encara hi ha docents que no saben aquesta nova funcionalitat. I és que abans havies d'anar activitat per activitat a veure la seva configuració, editar els seus paràmetres i anar canviant aquestes dates, no? I era una mica feixuc el fet d'haver d'entrar cada cop a cadascuna de les activitats. Ara això ja s'ha solucionat i tenim com una plana genèrica on podem veure totes les activitats que tenen una data de venciment, tots els recursos també si ho necessitem, i poder definir des d'una mateixa plana tota aquesta informació. Ara anirem a veure-ho. Per anar, hem d'anar a la rodeta d'engranatge, a l'opció Més, i a l'apartat d'informes trobem actualitzar totes les dates de l'aula virtual. Perfecte. Molt bé. Un cop estem aquí, a l'apartat de tipus d'activitat, ens permet filtrar també pel tipus d'activitat, per exemple, no? Si diem, bueno, és que jo en aquesta aula virtual només tinc tasques amb data de venciment i només m'interessa veure aquestes perquè així no m'apareix molta informació a la pantalla. Doncs jo ràpidament selecciono només tasques, es torna a carregar la pàgina i expandeixo tot per veure on estan aquestes tasques. I perfecte. Podem veure aquí ràpidament la data de venciment que ja tenia habilitada del curs anterior. Bueno, en aquest cas, com que ja havia fet un parell de proves, ja ho tenia canviat. Però el cas és que aquí ja puc anar fent i modificant tot el que necessiti. Ara, per exemple, posant que aquesta sigui del novembre. Val? Això ens va molt bé si com a docents ja tenim una planificació preestablerta i tenim clara la disposició del calendari, no? Si ja tenim clar quan farem el lliurament d'aquestes activitats. Si no ho tenim clar, que esperem que no sigui així, perdrem de vista una mica aquesta visió global de càrrega de treball, de planificació, tant per part del docent com per part de l'estudiant, perquè d'alguna manera hem de tindre en compte que al final l'aula virtual és una eina tant pel docent com, evidentment, per l'estudiant. I ja veureu, a mesura que anem avançant en l'explicació d'avui, que tenim diverses funcionalitats dintre de l'aula virtual que permeten fer una bona planificació de l'ensenyament d'aquella assignatura. I si ens passem per alt aquestes petites coses que de configuració són senzilles i que ens aporten molt de valor, si les perdem, doncs perdem totes aquestes funcionalitats, no? Perdem tot aquest benefici que ens pugui aportar. Llavors, us animem a que, si teniu clara aquesta planificació, és possible que els dies sempre es puguin variar, no? Però que d'entrada l'estudiant, quan entri a l'assignatura, pugui veure clarament com està planificada l'assignatura i en quins moments tindrà càrregues de treball X, ajuda molt a dosificar-se, no? També. Llavors, fem això ràpidament, podem habilitar les dates, aquí aquesta serà del 23, perfecte. I una cosa força interessant que aporta aquesta vista és que aquí a la part inferior tenim un calendari, una línia de temps, que ens permet veure també si hi ha solapaments de moltes activitats, no? Imaginem-se que estem fent, doncs això, la planificació de l'assignatura, tenim dues activitats planificades pel primer quadrimestre o tres, i ostres, potser no les posem totes al mateix dia, no? Les hem d'intentar dosificar. Ara, per exemple, posaré aquesta. Clar, és que em surten aquí activitats Me surt una activitat. Bueno, és igual, me surt aquí una activitat planificada del 4 del 28.
o sigui, del 28 del 4, perdó, del 2020, que deu ser un qüestionari. Aquí, com que només he filtrat la tasca, doncs només em mostra la tasca. Però això, que sapigueu que fins i tot podeu mostrar totes les activitats i així no tindreu aquest problema que he tingut jo. Vale. Expandeixo tot. Molt bé. Ara sí, veieu, tenim també l'apartat de... Perdoneu que faci així l'escroll ràpid. Tenim, veieu, els qüestionaris, les activitats, tot. I així ho podríem modificar. Un altre aspecte interessant també d'aquesta vista és que si hem de fer alguna modificació extra, m'imagino que... o que jo ja sé, no, que dintre de l'activitat, dintre de la descripció d'aquesta activitat, tinc anotat quan és la data de lliurament. Sabem que és informació redundant, però bueno, si ho volem modificar des d'aquí, no hi ha problema perquè quan clico en aquest enllaç que em fa referència a restricció d'accés, el que passa és que m'obre l'edició dels paràmetres d'aquella tasca. Tots els paràmetres d'aquella tasca. Per tant, puc fer modificacions sense perdre de vista aquesta configuració que tenia oberta i sense que me la carregui, no? sense que perdi aquestes dades que ja he modificat, puc fer aquí les modificacions que necessiti i guardar els canvis, que no passarà res. Mentre que en aquest espai puc continuar fent l'edició de les dates de venciment, de lliurament, del que sigui, sense problema. Val? Molt bé, doncs modifico ràpidament un parell de dates perquè ens aparegui després al calendari. I així després ho podrem veure. Perfecte. I desem els canvis. Molt bé, els canvis s'han desat i tornem a l'aula virtual. Perfecte. Ara ja, si em situo al novembre, podré veure les activitats del calendari. Mireu, aquesta és, de fet, la funció principal que té el fet de que nosaltres afegim les dates de venciment, les dates de lliurament, a les activitats del campus virtual, que al final repliquin el calendari de la nostra aula i després també aporti més informació al tauler de l'estudiant. Ara hi entrarem, d'acord? Mireu, el calendari és contextual, llavors ens mostra únicament les activitats i recursos que estan planificats en aquella assignatura, però després, si tornem a la vista tauler, obro una finestra nova, el que trobem és l'apartat cronologia. Ara mateix, com que jo tinc un rol professora dintre d'aquest espai, per mi no implica res aquella planificació, no? Jo no he de fer cap tramesa en aquella aula virtual. Però els estudiants aquí podran tenir una llista detallada de quines són les activitats o properes activitats o esdeveniments que vindran properament. I, per tant, en PIC accedeixen al campus virtual, al tauler, a la primera plana, troben aquesta informació que els ajuda a tindre present doncs, que, ui, divendres sembla que hi ha alguna cosa planificada. Ho tinc present? No ho tinc present? Simplement com a advertisement, no? com a avís, com a incís. I també els ofereix la possibilitat de poder ordenar tant per data com per cursos i uns períodes determinats. No? Pues, si només volem veure d'aquí 7 dies o ampliar-ho fins a 6 mesos. D'acord? I aquesta és potser una de les potencialitats que té el fet d'afegir a les tasques, a l'edició dels paràmetres de les tasques, les dates de venciment, que automàticament aquesta informació replica el calendari i replica a l'apartat de cronologia. Val? També pel que fa a la planificació, és important que, com us deia al principi, no? Si vosaltres com a docents ja teniu una planificació establerta de què tenim programat a fer cada setmana, potser podem compartir aquesta planificació amb els estudiants, no? I per fer-ho tenim diverses maneres de fer-ho. Podem fer-ho a través del calendari, afegint esdeveniments, o potser amb una taula simple
com aquesta que us mostro a continuació, que seria una planificació d'una assignatura, en aquest cas, semipresencial. A veure si s'obre. I la podem veure. Com us comentava això, no? Tenim diverses maneres de fer-ho. Si nosaltres, com a docents, ja ho tenim en aquest format PDF, home, no és que estigui malament, està bé, perquè és més que no tindrà res, però ja que tenim les opcions del calendari, com es comentava, i les de cronologia, pues, si utilitzem aquestes potencialitats del campus virtual, pues, millor que millor, evidentment. Val? Com a dades mínimes, jo insistiria en les que tenen a veure amb els lliuraments de les tasques i amb esdeveniments del tipus seminari d'algun convidat o alguna sessió específica de taller o que sigui fora de lo habitual de classe, no? Que també afegir un esdeveniment al calendari és super, super simple. Ho passo una mica per sobre perquè ho pugueu veure simplement clicant a sobre del mes al blog. Funcionaria una mica com el calendari de l'Outlook, no? El calendari de qualsevol dispositiu actualment. Llavors, afegim el concepte, la data, l'hora, el que necessitem i desem els canvis. I mireu que encara no hem sortit de la ruta de la nostra aula virtual. D'acord? Si tornem i canviem al desembre, trobarem aquí l'esdeveniment que hem creat. D'acord? Molt bé. Doncs això pel que fa a la planificació. Ara anirem a parlar sobre la comunicació. Gemma, si et sembla. Doncs sí, comparteixo jo la pantalla. Perfecte. Bé, doncs, com a espais de comunicació dins del campus virtual trobarem diferents canals, no? Els que ja ha anomenat la Tània, que ens els ha anomenat tots dos i que els trobem doncs, en el primer bloc, aquest que s'ha identificat com a general, i que són el fòrum de tauler i avisos i notícies i el fòrum de dubtes. Aquests dos espais presenten unes diferències, permeten la comunicació amb els estudiants, bé, sigui de forma asíncrona, i hi ha una sèrie de diferències que les explicarem ara aquí, no? Mentre que el tauler ja s'identifica amb aquest nom, perquè la comunicació aquí serà direccional amb els estudiants, serà només el docent qui podrà llançar els missatges cap als estudiants. I el fòrum de dubtes, aquí podran participar en igualtat de condicions tant docents com estudiants, és a dir, es podrà establir diàleg i conversa sobre diferents temes o aspectes. Aquests que tenim situats aquí en el bloc general són els que estan pensats perquè es facin dubtes i es plantegin dubtes i notícies i s'anunciïn aspectes relacionats amb l'assignatura. Després, i ara quan ho veurem quan tractem les diferents activitats que hi ha, veurem que també del fòrum se pot explotar la seva vessant com a activitat, és a dir, establir un fòrum temàtic sobre un aspecte concret, un aspecte del nostre temari que en puguem transformar en una activitat avaluable. I aquesta serà també una cosa a posar en valor i que tant la Tània com jo us explicarem a l'hora de presentar-vos doncs, les activitats o les que poden ser més recurrents per fugir doncs, de l'enviament d'una tasca. Bé, si ens centrem en aquests dos fòrums, recapitulem. Hem dit que el tauler d'avisos i notícies, senzill, afegim un tema, d'acord? El docent decideix donar la benvinguda, que és una de les coses doncs, que per establir el primer contacte amb l'estudiant doncs, és interessant de fer, no? Donem la benvinguda al nou curs acadèmic, al quatrimestre, expliquem en què consistirà, com ens trobarem, expliquem el funcionament de l'assignatura i ho podem notificar en format de missatge a través del fòrum. Què ens permetrà que si això ho tenim fresc ara i que ho volem fer, quan afegim un nou tema i ens n'anem a la configuració d'avançat,
el que tenim aquí és que podrem, si s'obre, podrem posar doncs, aquí, benvinguda. Aquí comentarem el nostre missatge amb allò que vulguem traslladar als estudiants i el que podrem fer també és establir una planificació d'aquests missatges. És a dir, si nosaltres ens hem marcat que en diferents moments del curs volem cuidar la nostra aula virtual, volem cuidar els nostres estudiants, donar-los una benvinguda, animant-los en el període doncs, d'avaluació de l'activitat si hi ha exàmens i volem acomiadar-los, ens podem predefinir aquests missatges, ens els podem programar, val? Que ens ho facilita, establint aquí doncs, la data que volem que estigui disponible, habilitarem, informarem de la data i direm doncs, que aquell missatge volem que es llanci el primer dia de curs, doncs, que és el dia 14 de setembre. D'acord? Desarem i enviarem al fòrum. Llavors, això ho podem preparar setmanes prèvies, moments previs, i que quedi publicat el missatge la data que hem informat. Ens facilita una miqueta la nostra tasca, la nostra planificació, i fa que no descuidem doncs, la comunicació amb els estudiants, que és important i no hem d'oblidar. En aquest tauler de notícies i d'avisos, el que també podem fer és informar de les normes de funcionament de l'assignatura i l'ús d'aquests fòrums i establir o informar els estudiants sobre la diferenciació. Ells ja veuran que en el tauler d'avisos i notícies no hi poden escriure i que on poden escriure és el fòrum de dubtes, responent-se amb ells o interactuant entre ells. A banda d'aquests dos canals de comunicació, que són de comunicació asíncrona, tot i que podem estar-los veient al moment, interactuar i donar una resposta molt ràpida. Fora bo també que en els fòrums tinguem clar, doncs, o puguem establir un període de temps de respostes, és a dir, que no ens quedi una pregunta d'un estudiant llançada allà i que estiguem 20 dies a respondre-li. No pot ser, no hauria de ser, és a dir, hem d'establir uns períodes de temps lògics i coherents per tots, hem de respectar els períodes de descans i de cap de setmana, però hem de garantir la comunicació i la resposta als estudiants. Amb el que cadascú estableixi, però informant-los, és una bona estratègia i deixant clar el funcionament doncs, d'aquests canals de comunicació. A banda d'aquests canals de comunicació i fruit de tot el context de la pandèmia, doncs, s'han potenciat molt les eines de comunicació síncrona i l'eina que tenim aquí doncs, a la universitat és el Microsoft Teams. En totes les aules de docència ens apareix per defecte el mòdul del Microsoft Teams. Aquí tenim accés directe a la sala i podem crear canals de comunicació síncrona amb els estudiants, amb la particularitat doncs, que podrem fer diferents canals, podrem tractar temàtiques de l'assignatura, podrem utilitzar l'eina també com a comunicació a un nivell més de tutorització de l'estudiant i ens permetrà doncs, poder registrar aquestes xerrades, aquestes trobades, si és del vostre interès. Tots els enregistraments que feu a Teams, com el que ens ocupa en aquesta sessió, que la Tània al principi ens ha anunciat que la sessió seria registrada, doncs bé, en aquest cas, sessions que registreu vosaltres en el context d'assignatura seran emmagatzemades en la carpeta d'enregistraments. I si hem utilitzat el Teams doncs per una tutoria per explicar o per fer la presentació de l'assignatura i per explicar doncs, el funcionament, doncs el podem desar allà i el trobarem i els estudiants que no han pogut participar de forma síncrona, doncs de forma asíncrona i en un altre moment, doncs podran consumir aquell vídeo i estar assabentats del que s'ha tractat doncs, en aquella trobada on no hi va poder assistir en aquell moment concret. Bàsicament, Tània, no sé si em descuido alguna cosa de l'apartat de comunicació. Afegiries alguna coseta més? Superbé. Simplement comentar-vos, que no ho he dit al principi, que quan entrem a una aula virtual per defecte, aquesta està oculta pels estudiants i continuarà estant així fins que nosaltres decidim deixar-la visible. I una cosa important que hem de tindre en compte de cara a la comunicació amb els estudiants i relacionat amb el que us ha explicat la Gemma, és que si tenim previst fer aquesta planificació de missatges i deixar-los programats perquè s'envien en una data concreta, hem de tindre present que l'aula virtual haurà d'estar oberta abans de que s'envien aquests missatges, perquè si no, no arribarà notificació als estudiants. Val? Simplement aquest apunt.
Molt bé, perfecte. Un apunt important, no? Perquè si hem fet aquesta feina de planificació i resulta que els volem llançar aquests missatges 2 dies abans de l'inici del semestre, no ens arribaran. Era important dir-ho. Bé, tractat el tema de la comunicació i vistos aquests 3 canals que tenim, passarem una miqueta a tractar les activitats i els recursos. Activitats i recursos són aquelles eines que ens ofereix el campus virtual i que ens permeten doncs, assolir els objectius d'aprenentatge fixats per la vostra assignatura i que els estudiants doncs, adquireixin els coneixements que correspon doncs, en cada assignatura i en cada temps durant el grau o el màster. Quan la Tània ha fet la importació de continguts, no hem partit d'un espai en blanc, sinó que ara ja tenim material dins aquest espai d'assignatura i tenim diferents activitats. Les activitats que així a grans trets podem identificar, doncs el tema 1 com a activitats situaríem el qüestionari, l'activitat 1 que és una tasca, la consulta i també hi trobaríem recursos. Recursos trobem que és una mena de carpeta i una mena d'icona que ens identifica un llibre. Ara els veurem una miqueta per sobre. D'acord? A banda d'això, en el tema 2, continuem doncs, que tenim un altre llibre, tenim també un qüestionari, que és una activitat, d'acord? Continuem amb els llibres en aquest espai assignatura, doncs és una manera de presentar els diferents recursos d'aprenentatge que conté. Trobarem també altra vegada qüestionari i activitats. Bé, aquestes ja hi eren, però si partiu d'una assignatura que dissenyeu per primer cop, doncs farem ara el supòsit de quines activitats i quins recursos podem incorporar doncs, a l'aula virtual. Activarem l'edició en el nostre espai assignatura. Em situaré al tema 5, que és el tema que no conté res, per no confondre. Els altres eren fruit de la importació. Si partim d'un espai assignatura net, doncs trobaríem tots els temes doncs, com el tema 5, buits i sense cap tipus de contingut. I aquí el que farem quan volem afegir una activitat o un recurs doncs, és anar-nos en aquesta opció, afegir una activitat o un recurs, se'ns obrirà una finestra i ens presentarà això. Ens presentarà 3 pestanyes, tot. Aquí no ens farà la diferència entre activitats i recursos, però jo puc concretar què són activitats i què són recursos. Com a activitats, doncs el campus virtual Moodle de la URB me'n presenta moltes. Les més recurrents i les que ja coneixem, perquè doncs, són d'un ús més generalitzat i freqüents, potser doncs, són la tasca, el qüestionari. D'acord? El fòrum l'hem parlat i el coneixem doncs, perquè l'utilitzem com a fòrum de dubtes, però que també, reprenent allò que us havia comentat, el podem utilitzar amb finalitat formativa i fins i tot avaluativa doncs, per tractar un tema específic del temari i donar-li doncs, pes en l'avaluació i fer-lo com una activitat que ajuda a l'assoliment dels objectius d'aprenentatge de l'assignatura. Bé, les activitats són totes aquí. Quan la volem escollir, doncs cliquem sobre l'activitat. Jo escollo la més estandarditzada. Ens demanarà que li emplenem els paràmetres, que li posem data de lliurament i tot el que ha reprès. Més que això, jo em voldria centrar una miqueta en quines són aquestes activitats i què ens permeten. Com sé quina activitat escollir i quina no? Bé, la tasca la coneixem, però aquí, en aquesta pantalla, en aquesta I que hi ha, figura al costat de cada activitat, ens explica una miqueta en què consisteix cadascuna d'aquestes activitats o quin ús o funcionalitat jo li podria donar. Per tant, ho trobeu informat aquí. Puc optar també perquè les activitats que utilitzi més freqüents per facilitar-me i seguint el que ja hem iniciat, quan hem vist el tauler que ens hem posat un destacat en les assignatures o en les coses que volem tenir més a mà, una miqueta aquests, els preferits, doncs també les podem identificar pitjant la icona de l'estrella i això ens crearà una categoria, una pestanya aquí de destacats que ens posarà doncs, les activitats que nosaltres hem identificat doncs, d'ús més freqüent. No? Doncs, en aquest cas, emmarco aquestes 3 activitats que són les que m'apareixeran a destacat i les tindré més a mà perquè són d'ús més recurrent. Aquestes són petites millores que van incorporant les diferents versions que es van actualitzant. Pel que fa als recursos, doncs una miqueta el mateix, no? Es presenten tota una sèrie de recursos. Els tenim llistats aquí. També, que en volem conèixer el seu ús i funcionament, doncs a través de
aquesta icona ens mostra la informació i ens defineix què és un llibre. En aquest cas, ens pot definir doncs, què és un fitxer, què és una etiqueta, què és una carpeta. No són difícils. El que hem d'aprendre i diferenciar és que l'activitat en si doncs, permetrà la interacció amb l'estudiant perquè ens faci lliurement, perquè ens mostri el seu treball d'alguna manera, bé sigui en forma d'una aportació en un fòrum que nosaltres decidirem qualificar o un lliurament d'un text escrit a través de l'activitat tasca. Això pel que fa a les activitats. Entre moltes d'altres que en trobem i que us animem doncs, des del Servei de Recursos Educatius a que exploreu i a que sigueu curiosos, és a dir, que no ens conformem en quedar-nos amb la tasca, el fòrum i el qüestionari, que hi ha moltíssimes activitats, les veiem aquí ara en pantalla, que ens ofereixen moltíssimes possibilitats d'aprenentatge pels estudiants, que ens oferiran i ens permetran doncs, arribar a posar continguts i a que l'estudiant assoleixi objectius d'aprenentatge de maneres diverses. Per tant, sou benvinguts a que, si teniu una idea i no veieu clar quin tipus d'activitat hi encaixa, al igual que quan teniu un dubte tècnic, contacteu amb Suport Moodle, doncs quan tinc una idea que vull transformar en activitat, no dubteu en contactar-nos, exposar-nos-ho, perquè doncs, tot l'equip de l'SRE doncs ens vindrà molt de gust poder ajudar-vos en veure quina activitat pot encaixar amb aquella idea que teniu per transmetre aquests coneixements a l'estudiant, per fer-la diferent, per fer-la més divertida i per fer-la més variada. Per tant, us animem a que això no ens sigui una barrera i que tirem endavant en utilitzar diferents tipus d'activitats que són molt gratificants al seu ús i si coneixeu algun altre docent us podrà explicar doncs, que sempre són molt benvingudes la diversitat d'activitats per part dels docents. Pel que fa als recursos, advertir o avisar d'una cosa, és a dir, necessitem transmetre i enviar documentació als estudiants. Sovint ho fem amb documents PDFs. Bé, hem d'intentar tots aquests continguts que tenim tendència a enviar en PDF, si és que és aquesta la manera que ho hem de fer, a tenir-ho endreçats. És a dir, tenim precisament un recurs que és la carpeta que ens permetrà endreçar tot aquest llistat de documentació que vulguem que sigui de consulta pels estudiants. I hem d'intentar anar cap aquí, cap a endreçar els diferents recursos que facilitem i plantegem als estudiants perquè ens quedi un espai net, un espai navegable, un espai on l'estudiant ens pugui localitzar fàcilment identificant correctament doncs, el nom dels fitxers i tots els recursos penjats, allò que li volem traslladar. No és gens complicat. Ja heu vist que sempre que editem una activitat permet canviar el nom de manera molt senzilla i desar els canvis. Doncs animar-vos a utilitzar aquests recursos per completar i sintetitzar tota la informació que li diem. Que volem anar més enllà d'enviar PDFs? Doncs bé, els continguts es poden traslladar als estudiants de diferents maneres i precisament aquí en aquest espai assignatura hi ha un exemple, no? Que és a través del llibre. El llibre aniria un palet més enllà de penjar els materials en PDF. Ens requereix un esforç d'edició, sí, en un primer moment, perquè aquests continguts que hi ha en aquest llibre els hem de posar, els hem de copiar, però ja heu vist que amb la importació, si partim per primer cop, que treballem aquests aspectes, els podrem reutilitzar en cursos posteriors i els podrem modificar, afegir, eliminar, variar sobre aquí. Però sí, en un moment o altre, quan partim de zero, aquests continguts els hem de crear i necessitarem una inversió de temps superior aquest primer any que impartim docència en una assignatura i partim de res o que hem de revisar exhaustivament continguts, doncs ens dedicarà més temps, però després ens permetrà facilitats i també que l'estudiant pugui rebre aquest material interactuari d'una altra manera. Val? Crec que no em descuido res més. Torno a mirar-me a la Tània perquè si vol afegir alguna cosa més, ella és docent, a banda de treballar al Servei de Recursos Educatius, és docent i la visió, doncs, la seva visió pot ser molt enriquidora i ens pot explicar si cal la seva experiència doncs, també dins d'una aula virtual més enllà de
de resoldre les incidències tècniques o el desconeixement de com fer una cosa, aquesta vessant més pedagògica que també volem que tingui aquesta formació i li volem donar una miqueta i animar-vos doncs, a passar aquesta barrera de centrar-nos només en aquelles activitats que no ja coneixem, sinó que animar-nos a utilitzar-ne d'altres. Gràcies, Gemma. Sí, mira, si voleu, mentre vaig compartint jo per continuar amb la formació, us vaig dient una, o ampliant una miqueta més això que deia la Gemma, no? Certament parlem de reaprofitar, però evidentment amb aquest reaprofitament de materials parlem també d'actualitzar, no? No hem de pensar que any rere any anirem fent servir les mateixes estratègies perquè tot això va canviant, vosaltres en sou conscients. Els estudiants ens demanen coses diferents, es demanen maneres d'expressar diferents també, no? I hem de sortir també d'una mica de la nostra zona de confort, de dir, de demanar sempre potser aquest resultat escrit per demanar resultats en altres formats, no? Format vídeo, format podcast, format... Bueno, anar una mica investigant en què podem avançar i què podem millorar any rere any amb aquests materials i amb aquests recursos que compartim amb els nostres estudiants. Però, en definitiva, és tot és el que us ha explicat la Gemma. Trobo que també és interessant, no?, que de cara a l'estudiant no entri en l'activitat i pugui veure allò de actualitzado fa 3 anys, que tingui sentit, que puguem donar exemples pues, contextualitzats i del temps en el que estem, que tinguem cura d'aquestes coses. Vale, pues, podeu veure la meva pantalla? Veig la Gemma que diu que sí amb el cap. Perfecte. Sí, sí, Tania, la veiem. Vale. Ara, seguint una mica amb la nostra planificació, amb el nostre checklist, hem parlat de comunicació, activitats d'aprenentatge, recursos i materials. I ara ens quedaria parlar ràpidament de l'apartat d'avaluació del seguiment, per no estendre'ns massa més. Pel que fa a l'avaluació, dintre del campus virtual tenim l'apartat de qualificacions, que és l'apartat que ens permet definir quins pesos tindran cadascuna de les activitats que avaluem dintre del campus virtual. Penseu que doncs, l'aula virtual és una eina molt completa, no?, que ens permet la possibilitat de poder donar retroacció qualitativa i quantitativa als nostres estudiants a través de les diverses activitats que us ha comentat la Gemma, la tasca, el qüestionari, però a més ens permet fer aquest còmput total de l'assignatura, no?, de que l'estudiant pugui veure del seu progrés, que nosaltres puguem fer aquestes mitges, no?, entre les diferents activitats que proposem i que aquestes tinguin un pes determinat. I comentar-vos una mica per sobre pues, que tenim formació específica sobre el llibre de qualificacions. Enguany farem una en format pues, de configuració una mica més avançat, però teniu un webinar enregistrat del curs anterior on parlem de la configuració bàsica per a aquells que ho necessiteu, d'acord? Però així una miqueta per sobre, si importem els materials d'un curs a un altre, aquesta configuració ja la tindrem feta, però simplement perquè pugueu veure la seva distribució, nosaltres d'un any a un altre podem decidir que volem canviar els pesos de les activitats, sempre tenint en compte el que hem posat a la planificació i al pla docent, però a la guia docent, perdó, però pues potser considerem que ara els qüestionaris haurien de tindre un pes del 15 i aquesta activitat pues li baixem mig puntet, no? Una recomanació que us fem és que per repartir els pesos ho feu en base 100, no? Repartiu 100 punts i que feu servir les categories en la mesura del possible, que al final són aquestes carpetes que ens permeten organitzar la informació. Penseu que, si vosaltres ho desitgeu, aquest llibre de qualificacions serà visible per l'estudiant i, de fet, és la recomanació. Per defecte, des de ja fa uns cursos, aquest està ocult fins que sigueu vosaltres, igual que l'aula, no? Que sigueu vosaltres els que decidiu en quin moment voleu que els estudiants puguin veure aquest llibre de qualificacions. Nosaltres ho recomanem perquè, de fet, és la manera que té l'estudiant també de poder veure, poder fer també un seguiment del que està avançant, no? I de quines activitats són avaluables, quin pes té cadascuna i, en definitiva, tindrà el control del seu propi aprenentatge. Per tant, estem 100% a favor de que es comparteixi. Però també us hem de dir que el fet de que no estigui compartit d'entrada als estudiants és perquè
tingueu el temps suficient per poder fer aquesta configuració de manera correcta i que la informació que donem als estudiants informi i no desinformi, no? I no porti mal de cap a l'estudiant de «ai, ara veig aquí que hi ha un pes que no havíem controlat, què tal? M'ha desquajeringat tota la configuració i me surt una puntuació que no té ni cap ni peus», no? Pues és una mica aquesta idea, que ho tingueu present, és fàcil de configurar, tenim molta documentació al respecte i, tornem a repetir, si teniu qualsevol dubte, sempre podeu contactar amb nosaltres per resoldre totes les incidències i dubtes que tingueu, d'acord? Un cop fets els canvis, desem perquè tot quedi correctament, perfecte, i ja ho tindríem, aquesta configuració, i com us dic, si fem una importació serà més fàcil que si hem de fer una assignatura de zero. Val? Després, al final de la sessió, us ensenyaré com podem compartir aquest accés a l'apartat de qualificacions amb els estudiants, igual que el de visualitzar l'aula, no? Deixar l'aula disponible pels estudiants. Ara m'agradaria anar ja parlant del seguiment, més que res perquè és on potser hi ha més novetats en relació a la versió anterior de Moodle, i és que segurament us heu adonat que ara tenim una sèrie de missatges en color gris sota certes activitats, certs recursos dintre de l'aula virtual. Abans, el seguiment de la compleció, no sé si us sona, era un quadradet que ens sortia aquí al costadet i que en funció d'una sèrie d'aspectes, de condicions, aquest quadradet s'anava omplint de check d'un color o d'un altre. Anem a parlar una miqueta del seguiment des del principi. Al final, en definitiva, el seguiment de l'estudiant el que ens aportarà és poder veure si els nostres estudiants van seguint o no la nostra assignatura, si van adquirint els aprenentatges que necessitem, si simplement van accedint als materials. Això té molt de sentit quan l'assignatura és 100% virtual, perquè diguéssim que l'aula virtual és el punt de referència, l'únic punt que compartim els docents i els estudiants, però hem vist que a la presencialitat no només compta el temps que estem com a docents a l'aula amb els estudiants, sinó que els estudiants fan un seguit d'activitats a distància, fan un treball autònom de materials que nosaltres els hi podem deixar i fan activitats i treballs, no? Per tant, és important també que tinguem en compte aquest seguiment de l'estudiant, tot i que l'assignatura sigui presencial, no? Tot i que a l'aula puguem veure amb cara i ulls les cares que van posant els nostres estudiants, el Moodle també ens pot aportar moltíssima informació. I una eina que és molt útil per obtenir aquesta informació és mitjançant la configuració del seguiment de la compleció, que serien aquests quadrets que us comentava. Val? Això, com us deia al principi, a l'apartat de novetats de la wiki que us comentava, teniu tota la informació indicada i una mica les diferències que hi ha entre la versió anterior i l'actual, perquè pugueu fer aquest impàs, no?, entre una i altra, però és una configuració que podem aplicar a totes les activitats i recursos de l'aula virtual i que ens permeten definir quan una activitat es considera completada. I això, de cara al docent, ens ofereix un informe que, de manera molt gràfica i molt visual, ens dona aquesta informació, no? Ens dona un seguit de quadrets informatius que, de manera gràfica, són molt, molt significatius i que fàcilment podem detectar si hi ha un estudiant que des que hem començat l'assignatura ja fa 3 setmanes encara no ha fet clic ni tan sols, no, això, ha fet clic a una de les activitats que hem proposat per a la segona setmana, no? Doncs una mica és això. Com podem veure, primer, com podem configurar aquest seguiment de la compleció i després com podem, com a docents, veure aquest informe? Us dic que tenim una formació específica sobre això, però per entrar en un exemple ràpid, entrarem en aquest qüestionari del tema 1, anirem a l'edició dels paràmetres i anirem a l'apartat de compleció de l'activitat. Per defecte, totes les activitats i tots els recursos tenen indicada la condició no indiqueu la compleció de l'activitat. I és una acció que nosaltres haurem de fer si volem que a la nostra aula virtual en certes activitats puguem fer aquest seguiment de la compleció. Però hi ha maneres de fer-ho de manera massiva
que també expliquem en, aquesta formació que us comento i que teniu informació a la nostra wiki, que ara us passarà la Gemma també pel xat, on s'explica pas a pas com s'ha de fer servir. Val? Però, d'entrada, que sapigueu que no ve activat i que, si ho desitgem, podem vindre a cadascuna de les activitats i gestionar aquesta configuració del seguiment de la compleció. I tenim dues maneres de fer-ho. O que sigui l'estudiant que de forma automàtica cliqui en aquelles activitats que ja ha completat, o que nosaltres marquem alguna condició que de manera automàtica es marqui quan es compleix. Val? Per exemple, en aquest cas tenim marcat que l'activitat serà completada quan l'estudiant rebi una qualificació en fer aquesta activitat. Com que es tracta d'un qüestionari, i normalment els qüestionaris, hi ha moltes opcions de preguntes, no? Però normalment fem servir el qüestionari per a qüestions autocorregibles, no? Per exemple, opció múltiple o verdader fals, doncs és molt fàcil que l'estudiant, quan acabi de fer el seu intent, rep la qualificació immediatament del seu intent i aquesta activitat ja surt com a completada, no? I pues hi ha altres opcions per filar una mica més prim, no? I dir, pues, ai, pues, és que vull que faci l'intent, però que a més que hagi d'estar aprovat, no? Cosetes d'aquest estil que ja són pues, de la necessitat de que tingui cadascú, d'acord? Llavors, un cop hem configurat això, en qualsevol de les activitats o recursos, torno a insistir, ens apareix aquesta informació de quina és la condició que hem marcat per a que l'activitat qüestionari, aquesta en concret, es marqui com a completada. L'estudiant, quan veu aquesta activitat, quan la realitza, si l'ha realitzat correctament i ja ha complert, com us deia, aquesta condició, aquest quadre canvia automàticament a color verd. D'acord? Però això també ho teniu a la documentació especificat. I nosaltres, com a docents, que aquí és una mica el potencial d'aquesta eina també, és que de cara al docent ens ofereix un informe, que és l'informe de compleció de l'activitat, on, de manera molt visual, puc fer un seguiment de cadascun dels meus estudiants i de les activitats que ha completat o no. D'acord? De fet, aquesta és la vista que teníem l'any passat. L'any passat, en comptes de tindre aquest quadre, el quadre gris amb la informació de què he de fer per completar aquesta activitat, teníem aquest quadret que no m'oferia aquesta informació, però quan la completava me sortien els checks de colors per indicar que jo ja estava completat o no. Val? De totes maneres, simplement el que ha canviat ha sigut això, la forma en què visualitzem aquesta informació, i també dir-vos que quan veiem aquestes novetats, jo era una mica reàcia que els estudiants poguessin veure el per què aquella activitat està completada, i no per res, no perquè els hi volgués ocultar aquesta informació, sinó perquè si juguem una mica amb el seguiment de la compleció, si tenim activitats restringides o si juguem, fem gamificació dintre de la nostra aula virtual, que l'estudiant pugui veure què ha de fer per completar aquella activitat perd una mica el misteri, però això ja és a gustos. Però que sapigueu que aquests missatges, aquesta informació, es pot ocultar a l'estudiant si ho desitgem. Per defecte, quan nosaltres habilitem el seguiment de la compleció en qualsevol recurs o activitat, aquesta notificació, aquest missatget surt, però que sapigueu que es pot ocultar. I ara a continuació us ensenyaré com s'oculta. Vale? I una altra cosa també, referent a les novetats, que també ens sembla interessant i que no ho he recordat comentar, Gemma, quan parlaves de les activitats i els recursos, és que sota de les activitats, activitats tipus qüestionari o tasca, podem afegir la data de venciment. És clar que aquesta informació, si clicant a l'activitat ja la puc veure aquí dins, potser ja és massa redundant que també estigui fora i també m'ocupa més espai. Però que sapigueu que aquesta és una també de les novetats i que ara us ensenyaré en aquests punts finals ja de la sessió, d'acord? Molt ràpidament. Molt bé, doncs ara sí, ja hem parlat de tot aquest checklist que us havíem preparat i seria el moment de deixar l'aula disponible als nostres estudiants. Per fer-ho, anirem a la rodeta d'engranatge, edit de paràmetres,
I aquí tenim els diversos aspectes que podem configurar referent a la visualització. Primer, la visualització del curs, que és el fet de que l'estudiant pugui o no accedir a l'aula virtual. Per defecte està oculta, li direm mostra. Què més? Si anem més a baix, a l'apartat aparença, trobarem també l'accés o no al llibre de qualificacions, que per defecte està ocult, però que us animem que un cop ja estigui disponible o ja estigui configurat tot el llibre de qualificacions, que li doneu així perquè l'estudiant també pugui accedir a aquest apartat. I també en relació a això últim que us comentava de les dates de les activitats, també per defecte tenim la configuració conforme no es mostri aquesta informació als estudiants, però si ho volem, ho podem mostrar. Ara li donaré que sí, simplement perquè quan anem a l'aula ho pugueu veure la diferència, però, com us deia abans, en principi està així, configurat així per defecte, perquè aporta més informació, per tant, fa que l'aula virtual al final ocupi més espai i que la navegació no sigui tan àgil. Per això ho tenim així, però que cada docent haurà de decidir si ho vol afegir o no. Val? I també, referent al seguiment de la compleció, com us explicava abans, podem decidir si mostrar o no la condició de compleció de l'activitat, aquell requadre amb la informació de què hem de fer perquè aquella activitat es completi. De totes maneres, com us deia, no? Si fem servir gamificació, no volem que ho vegi i tal, de totes maneres, sempre que accedeixi a aquella activitat, podré veure les condicions igualment. Però ja d'entrada, el que és la pàgina principal de l'assignatura no ho veurà. Vale? També ho canviaré a no perquè vegueu la diferència. I desem els canvis. Ara què podem veure? Que el color del títol curt ha canviat, ja està en color sanguina. Això ens indica que l'aula virtual ja està disponible pels estudiants. Pel que fa a l'apartat de qualificacions, no hi ha cap canvi aparent. Simplement, si nosaltres forcéssim un canvi de rol a estudiant, ara sí que podríem veure aquest apartat. De l'altra manera, sense la configuració que hem fet ara, no ho podríem veure. I pel que fa al tema de les dates, doncs mireu. Aquí s'afegeix la data del qüestionari, que és d'obertura i tancament. Aquí de la tasca només la de venciment. Depenent de les activitats, depenent de les dates, que haguem habilitat dintre de la configuració d'aquella activitat, trobarem més o menys. Com us comentava, clar, és informació extra, no? Al final ocupa més espai dintre d'aquí. Si considereu que ocupa molt d'espai, doncs simplement no seleccioneu aquesta opció. De fet, per defecte, ve de seleccionada. I, com podeu veure, per altra banda, no mostra aquell quadre que teníem a sota sobre el seguiment de la compleció, ha desaparegut. Però si cliquem sobre l'activitat, trobem la informació a dintre. Val? Per tant, podríem dir que és una solució a mitges, no? Perquè si fem gamificació, doncs potser dintre del que és l'aula principal no ho podrem veure, però en PIC accedim a l'activitat, podrem veure aquesta informació, d'acord? Per tant, que ho tingueu en compte. I un altre aspecte que no hem comentat i que aquí queda una mica raro és el fet de que, evidentment, si fem servir etiquetes i altres elements gràfics per ordenar una mica la nostra aula virtual, pues millor que millor. Quedarà més endreçat, més polit. Si us heu fixat aquí, no, pues seguim un mateix ordre, no, per tots els temes. Primer la part per estudiar, després recursos i després avaluació o activitats d'aprenentatge. No? Per tant, tindre cura aquests aspectes d'ordenar l'aula virtual també dona un valor afegit. No? L'estudiant no ha de perdre temps en situar-se, no ha d'invertir temps en intentar comprendre com li has ordenat la informació. I és una mica també aquesta idea. També tindre en compte aspectes d'accessibilitat en els nostres cursos. No? Sempre que sigui possible, afegir el text alternatiu en imatges que puguem incorporar. També una novetat superimportant d'aquesta nova versió és que tenim un kit d'accessibilitat que ens permet saber en quines coses hem fallat i com les podem millorar, que això és superinteressant,
Que d'això també tenim un webinar específic que ens parlarà el nostre company Tarek i que esperem que us sigui d'utilitat. I bé, amb tot això que us hem explicat, esperem que tingueu totes les eines necessàries per poder afrontar aquest curs acadèmic, que ho feu amb moltes ganes d'il·lusió i que si teniu qualsevol dubte ja sabeu on ens podeu trobar, a través de l'adreça suport.campusvirtual. I ara seria el moment de resoldre preguntes si algú necessita obrir el seu micro, comentar-nos qualsevol cosa. La Maria José, me sembla que tenia una pregunta, no? Endavant, Maria José, si vols. Sí, hola, bon dia, Tània, i ben tornada. Gràcies, igualment. Mira, jo just ahir jo he dissenyat una aula nova per aquest curs i va incloure paquets SCORM. Però m'estan donant problemes i ho vaig reportar al campus virtual. Llavors, la meva pregunta és per tenir una alternativa. És a dir, jo puc crear un llibre on inclogui la informació del paquet SCORM i aquest llibre mantenir-ho ocult i posar-ho visible en el cas que el paquet SCORM no funcioni, o l'he de canviar? Mira, sí, sí, sí. De fet, t'has anat a una activitat molt avançada. El paquet SCORM, sí, el tema del paquet SCORM, molt interessant, eh? Gràcies, Maria José. És una activitat que, de fet, ara mateix, si vas al selector d'activitats, no apareix. La vam treure. I t'explicaré per què. Perquè és una activitat que ha quedat força en desús, però per totes les funcionalitats noves que aporta el Core de Moodle, no? Que aporta ja de per se el campus virtual, com per exemple les activitats XMP, l'activitat lliçó, el llibre, no? Al final, ja diguéssim que el campus virtual ja incorpora eines per fer-ho, més boniques o menys, però ja les incorpora. Llavors, depenent del tipus de material SCORM que tu tenies, si era un SCORM d'autor, no? D'aquests que són tipus format llibre, no? De paginar un llibre així una mica més virtual, doncs què et diria jo? Pues, potser, si no recordo malament, crec que una de les noves activitats que ens porten el Jordi Barrero i la Judit sobre XMP és un llibre interactiu, per tant, t'aniria de perles, conèixer-lo, i aviat tindrem un webinar on ens explicaran les novetats, però si vols saber més, dintre de la nostra wiki trobaràs tota la informació que necessites. I a banda d'això, te diria, pues, potser la lliçó respon a la teva necessitat, perquè la lliçó permet incorporar també text o recurs escrit o visual o imatge i intercalar preguntes a dintre, no? Així com d'altra manera podríem tindre el llibre i després el qüestionari, pues amb la lliçó ho podries tindre tot junt. I en funció de les opcions que triï l'estudiant, pots dissenyar inclús recorreguts d'aprenentatge diferent. Val? De la lliçó també farem webinari específic. Però, d'entrada, és aquesta la solució que et donaria. Mira, de fet, el Jordi Barrera t'ha enviat informació sobre el llibre interactiu. Sí, i l'Andreu m'ha contestat aquest dematí que s'ho estaven mirant i sé que té la màgica també l'Andreu, potser m'ho vol donar una nova notícia, una bona notícia. El que passa és que just aquest nou curs que he dissenyat al Moodle és pel TFM del teu ensenyament. I llavors volia incloure diferents eines per donar una mica resposta pues, a tot el recorregut del TFM. Això però potser l'Andreu té la mà aixecada. Per això, m'interessava que estigués funcionant. Però a veure què et diu l'Andreu. Exacte. Hola, bon dia. Bon dia. Hola, Andreu. A veure, anem per parts. La part de Moodle, sí, es va detectar, o sigui, no nosaltres, sinó que ja estava registrat, que per l'actualització de Moodle 3.11 hi havia alguns problemes amb l'SCORM. Ah, que no hi havia suport i tal. Sí, suposo que ho acabaran arreglant i tal. I mirarem la setmana que ve de fer un apanyo provisional, a veure si abans de que s'arregli oficialment, almenys tot el que hi ha ara continua funcionant, vale? Llavors, respecte a l'alternativa, o sigui, no sé si la setmana que ve o quan, ja t'informarem tan aviat com tornin a funcionar els paquets SCORM dintre de Moodle. En principi, independentment de que funcionin o no funcionin,
depenent de quin contingut treballis tu amb l'SCORM, que el que jo he vist dintre del curs aquest que feia referència, val, que vaig donar un cop d'ull, veig que és un format molt semblant al llibre, no? Són diferents, sí, pàgines amb recopilació d'informació, amb imatges, etc, etc, i una navegació bastant tipus llibre, no? Sí, sí. Llavors, clar, nosaltres, o jo des del nostre punt de vista, el que sí que t'aconsellaria és que tot allò nou que hagis d'anar fent, utilitzis ja llibres, perquè el que és SCORM és un estàndard d'empaquetat i, diguéssim, uh-huh, i de distribució de contingut educatiu, però per l'ús aquest de més de contingut, diguéssim, el llibre dona resposta perfectament i no, en principi, ni ara ni mai tindràs cap problema amb un llibre. ¿Vale? L'SCORM, clar, depèn. Pensa que perquè el Moodle pugui mostrar un SCORM, a dins hi ha un mòdul que és capaç de desempaquetar allò que has generat amb el creador de continguts, amb el programari específic que faci servir, que no sé quin, no, desconec quin fa servir. L'Excel Learning, per exemple. L'Excel Learning també hi ha una altra opció, que és fer l'exportació amb una carpeta de fitxers de pàgines HTML. Però vaja, jo pel que he vist concretament dels mòduls SCORM que tens, jo crec que el llibre seria la millor resposta. ¿Vale? Tot el que tens ara no cal que ho transformis directament, perquè ja et dic que tinc l'esperança que la setmana que ve et puguem escriure un correu i dir-te que ja es visualitzen correctament. ¿Vale? Però tot allò nou sí que seria millor, crec, utilitzar el format aquest. Pensa que a nivell de visualització dels continguts des de diferents dispositius, el llibre, vull dir, s'adapta millor a les mides de les pantalles perquè és contingut propi de Moodle. O sigui, la diferència principalment és aquesta. Eh? Una cosa és contingut propi de Moodle, que és el llibre, perquè s'ha maquetat directament allà, i l'altre és aquest reproductor de paquets SCORM que porta incorporat un mòdul que s'encarrega d'intentar mostrar allò que s'ha generat amb programari extern específic per generar continguts. No? I llavors, clar, si intentes obrir un SCORM amb un mòbil, amb una tauleta, amb una pantalla una miqueta diferent, pot ser que encara que no s'acabi de veure bé. No? Llavors, home, això... Hi ha una terminologia informàtica que no és adaptatiu. No? Correcte. O sigui, hi ha el concepte aquest d'accessibilitat, no? Que és garantir que totes les persones, independentment de les necessitats especials que tingui, pugui accedir al contingut. I l'altre és això, que un mateix contingut es pugui visualitzar amb qualsevol dispositiu disponible, no? Correcte. Les dues coses, eh? O sigui, la part del que tens generat, en principi, no sé quin dia, però mirarem a veure si podem aplicar uns que han trobat una solució temporal que es vegi bé, perquè això és cosa de la versió 3.11, i en principi es veurà bé, o sigui, es veurà com es veia abans, esperem, ho hem de provar, encara. I l'altra és aquesta. L'altra, el que et diria és això, que tot allò nou que hagis de generar utilitzis eines pròpies del Moodle, sobretot pel tipus de contingut. Eh? Si fos algo més interactiu, jo sé que l'Excel Learning també permet, jo fa temps que no hi he treballat, però hi vaig estar jugant fa temps, que permet també crear qüestionaris integrats dintre de les pàgines, etc, etc. I clar, tota aquesta integració, clar, amb Moodle doncs, ja l'hauries de combinar amb diferents eines, no? O sigui, el llibre una miqueta per la part més de continguts, llavors utilitza els qüestionaris si tens preguntes de diferent tipologia doncs això, no? Hauries de fer servir eines diferents del Moodle, però bueno, en principi, fins a King n'hi ha, vull dir, per fer qüestionaris, per fer activitats, per demanar feines als estudiants, i el llibre, doncs, que seria una miqueta per fer el desplegament de la part més de contingut. Molt bé, doncs moltes gràcies. Només recordeu-me, sí, la versió del Moodle que s'acaba d'instal·lar és la 3.11? La 3.11. Vale. Bueno, han passat de la 3.10 a la 3.11, eh? En principi és poquet canvi, però mira, això de l'SCORM... Per reflectir-ho també al TFM, sí, doncs sí, sí, que el canvi de tipus d'activitats, doncs que quedi reflexat el per què, i així ja ho tinc apuntat. Ja vale. Està. Però en principi ja et dic, si tot va bé, ho tornaràs a veure bé. Eh? Ho tornaràs a veure bé.
Moltes gràcies, Andreu. Moltes gràcies. Estem en contacte. Sí, gràcies. Perfecte. Gràcies, Andreu, pels aclariments. Bé, pel xat sembla que no hi ha cap més pregunta. Si no hi ha cap altre dubte, bé, sapigueu que escrivint-nos a suport.moodle, suport campus virtual, ens podeu dirigir dubtes, inquietuds, el que convingui, no? Per part nostra, res més. Recordar-vos doncs, de les properes sessions que hi hauran de webinaris i que trobareu doncs, tota la programació a l'aula dels webinaris TAC. Esperem que hagin quedat els conceptes clars i no en tenim cap dubte que aquesta posada a punt de les aules virtuals doncs, i l'entrada en funcionament d'aquest nou curs acadèmic anirà a la mar de bé. Per part nostra, res més. Ens acomiadem fins aquí. Tanquem l'enregistrament i recordeu que aquesta gravació la trobareu disponible també doncs, en breu a l'apartat de webinaris que tenim. Res més, bon inici de curs i gràcies a totes per la vostra assistència.